I no deixem la música, però ens quedem encara molt més a prop. Avui, Maria del Mar Bonet fa al Festival Tradicionarius un dels concerts centrals dels seus 50 anys sobre els escenaris. Compta amb convidats de luxe. Qui? Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Ho fa acompanyada de dos grans artistes. Per una banda, Kepa Junquera, des del País Basc, i des del País Valencià arriba Joan Amèric. I avui ja han pogut escoltar una de les peces estrella, com és La Balanguera. També hem pogut escoltar cançons com Ploma de Perdiu o Ànima Morta, que són algunes de les més clàssiques. De fet, aquest Festival Tradicionarius, que enguany celebra el seu 30è aniversari, li volia fer un homenatge a Maria del Mar Bonet amb aquestes peces, amb obres tradicionals del seu repertori que ja fa 50 anys que va crear. Avui, molts fans de Maria del Mar Bonet no s'han volgut perdre aquest concert. Ha cultivat coses que no ha cultivat ningú. El que venim a veure avui, per exemple, això de totes les cançons de festa i tradicionals, això és únic d'ella. Té aquest toc mediterrani, no? L'essència del Mediterrani. Aquí a Catalunya ens l'estimem molt. Maria del Mar Bonet, Festival Tradicionarius, està en plena commemoració dels seus 50 anys dalt dels escenaris. Si no volen perdre cap detall del que ens depararà també el cap de setmana,